El PSC ha estat el gran triomfador d'aquestes eleccions generals a la demarcació de Tarragona, on, contra tot pronòstic, han aconseguit fins a 4 diputats, un més que l'any 2004, amb el 44,8% dels vots. Convergència i Unió s'ha mantingut com a segona força a les comarques tarragonines amb el 21,1% dels vots, mentre que Esquerra ha perdut més de 41.000 vots i no ha pogut mantenir l'escó. El PP ha recuperat el tercer lloc a la demarcació amb el 17,02% dels vots i Iniciativa no ha pogut obtenir representació territorial a Madrid. Amb una participació del 70,5%, més baixa que la del 2004, quan va ser de 74,8%, els socialistes han aconseguit que Anton Ferrer acompanyi Francesc Vallès, Joan Ruiz i Lluïsa Lizárraga, l'única diputada ebrenca que anirà al Congrés. Lizárraga ha fet una valoració molt positiva dels resultats obtinguts al conjunt de la demarcació. De fet, ha reconegut que les perspectives que tenien des del PSC era mantenir els 3 diputats i que no s'esperaven arribar fins als 4. Així mateix ha destacat el suport obtingut a les Terres de l'Ebre, on els socialistes han estat la força més votada en la major part dels municipis. Estem contents de com ens ha respost la ciutadania. Nosaltres demanàvem suport per a la campanya anticatalana que havia fet l'OPP. L'ha fet molt dura, l'OPP, la campanya, i penso que la gent, sobretot la gent de Catalunya, teníem clar a qui no volíem al govern i hem votat pensant en això. En Terres de l'Ebre hem anat pujant a tot arreu. Jo sé concretament que al Montsià l'únic poble que no s'ha guanyat ha sigut Masdenverge, tot i que han pujat una mica, que ha sigut espectacular Sant Jaume. Sant Jaume ha sigut una pujada de vot socialista molt important i que Baix-Ebre també ha anat bé. La Terra Alta hi ha algun poble, però la tendència és a pujar. Tot i que algun poble s'ha perdut, la tendència és a pujar. Tenim Gandesa. Bé, jo crec que el missatge socialista ha arribat a la gent de l'Ebre. A Tortosa, els socialistes van ser la força més votada amb un 52,2% dels vots després de la derrota de les darreres eleccions municipals. Amb tot, Convergència i Unió ha recuperat la segona posició amb el 21,5% dels vots. D'altra banda, el PP ha perdut més de 570 vots i Esquerra també s'ha vist afectada per la inèrcia del conjunt del país i n'ha perdut 2.634. Així doncs, Esquerra ha perdut la segona posició i s'ha quedat en quart lloc. Iniciativa també ha baixat, concretament ha passat dels 911 vots del 2004 als 467. A Amposta, els ciutadans també han donat una clara victòria als socialistes amb el 49,7% dels vots, 1.627 més que l'any 2004. Convergència i Unió s'ha mantingut com a segona força amb el 27,2% dels vots, però n'ha perdut 400 respecte a les eleccions generals del 2004. Esquerra també ha conservat la tercera posició amb el 9,5% dels vots, tot i que amb una forta davallada, ja que n'ha perdut més de 1.340. El PP i Iniciativa també han perdut vots. Amb tots s'han mantingut com a quarta i quinta força, respectivament, amb el 8,7% i el 2,2% dels vots. A Móra d'Ebre, el PSC ha guanyat amb el 47,8% dels vots, 173 més que les passades eleccions generals. La resta de forces han mantingut la seva posició, però totes van perdre pes. Convergència i Unió ha passat dels 772 vots del 2004 als 704 d'aquests comicis electorals. Esquerra n'ha perdut gairebé la meitat i ha passat dels 726 vots als 303. El PP també ha reduït pes i ha passat dels 365 vots als 294, mentre que Iniciativa s'ha quedat amb 57 vots, 23 menys que el 2004. A la capital de la Terra Alta, el PSC ha pres el primer lloc a Convergència i Unió. Els socialistes han aconseguit sumar un total de 579 vots, 145 més que l'any 2004, mentre que Convergència i Unió s'ha quedat amb 542 vots, 2 més respecte a les eleccions generals del 2004. Esquerra també ha perdut pes a Gandesa, passant dels 406 als 173 vots i s'ha quedat com a quarta força, ja que el PP, tot i haver perdut 96 vots, ha aconseguit la tercera posició. Iniciativa també ha perdut vots, concretament ha passat de 80 vots a 17. Pel que fa al Senat, l'Entesa Catalana de Progrés i Convergència i Unió han aconseguit revalidar els seus representants. Així doncs, l'alcaldessa de Cunit, Judit Alberic, l'exalcalde de Falset, Ramon Aleu, i l'alcalde de Flix, Pere Muñoz, seran els representants de l'Entesa a la Cambra Baixa, mentre que Josep Maldonado, que fins ara havia estat el cap de llista de Convergència i Unió al Congrés, s'estrenarà com a representant de Convergència al Senat.